Contenta? I per què estàs contenta? Perquè la mama té un bebè. On té el bebè? A la panxa! I què saps si és un nen o una nena? Què estàs contenta? Perquè la iaia m'ha acompanyat al col·le. Perquè la iaia t'ha acompanyat al col·le? La mama. Ah, perquè a mi em sembla que és la mama, oi? Que avui no treballava i t'ha pogut acompanyar al col·le. Molt bé, i per això estàs content? Ja et vindrà a buscar si tenim temps. Regalem petons! Apa! Diu, ens pintem els llavis? Com són els llavis? Aquí. Com la mama se'ls pinta a vegades, oi que sí? Ah, diu, ens pintem els llavis i fem un petó en un full. Després, aquest full el regalem a un company o una companya, a qui vulguem. Tindrem unes fotos. Ara parlarem de les fotos, primer us les ensenyo. Tenim unes fotos. Tenim unes fotos, Rafa, que penjarem en aquell cordill que alguns em preguntàveu que per què servia, doncs penjarem aquestes fotos. I jo no us preguntaré com a P3, a P4 o a P5, quan arribeu al matí o arribeu a la tarda, com estàs? Estàs enfadat? Estàs trist? Estàs enfadat? Vosaltres ara ja sou més grans i cadascú pot saber com està, no? Sí. I dir, mira, doncs ara m'he enfadat, estic molt enfadada pel que sigui.
A veure, no vull que em digueu aquesta foto. Aquest nen que li passa. T'enfades tu? Quan el meu germà em pega. Ai, el teu germà. Candela, quan t'enfades? Quan el meu germà no me deixa jugar a ell. Ah, només vols jugar a ell o què? Sí. Rafa, quan t'enfades tu? Quan la meva germana em quita les meves coses. Et treu les coses, quan et treu les coses. Coraima, quan t'enfades? Quan el meu germà no em diu sisplau per agafar les meves coses. A vegades si no demanem permís, no? Quali, i tu quan t'enfades? Quan el Ryan diu unes coses de mi. Quan el Ryan diu coses de tu. Vale, què li passa a aquesta nena? Que s'ho està passant superbé? No. Què li passa? Està avorrida. Està avorrida. Ens avorrim a vegades. A Benjamí, t'avorreixes alguna vegada? Sí. Vinga, tornem a preguntar, ara comencem per allà. Quan et para la tele, t'avorreixes? Isma, Quan faig els deures. quan fas els deures t'avorreixes. Ai, doncs sí, pot ser. Molt bé. M'avorreixo. M'avorreixo quan la meva mare, quan estic todo el rato a la casa. Quan estàs tot el dia dins de casa teva, estàs avorrida ja. No t'avorrit? Ara, que ho has dit ja? No, toca, va, digues. Quan la meva amiga em diu que no vull jugar amb mi. Quan una amiga et diu que no vols jugar amb tu. Molt bé. Esmae, quan t'avorreixes? Quan la meva amiga, la Khadija, se'n va a la seva casa, em barreixo. T'avorreixes. Clar, però la Khadija que va a casa teva, esteu jugant una estona i quan marxa t'avorreixes. Sí, és la meva vecina. La teva veïna, molt bé. Ara ens queden encara dues fotos. Estàs trist. Aquest nen està molt trist. Està plorant, veieu? A vegades podem estar tristos i no cal que plorem. Però estem tristos. Aquest nen està tan trist que plora i tot. Sana, quan estàs trista, molt trista, tu? Quan la meva germana Quan la teva germana et pega. Raül, i tu? estic jugant a la consola i la meva cara la treu. Estàs trist. Molt bé. Rània? No et sento, és que parles tan fluixet. Quan caus al terra estàs trista. Sí, és veritat, a vegades quan ens fem mal plorem, no? Digues. Quan ens donen patades. Quan ens fan mal. Quan estàs molt contenta. Quan la meva mare em deixa comprar jo sola. Ah, molt bé. A casa. Vas tu sola a comprar? I què compres? Com jutges. Ah, que bé, molt bé. Raül, quan estàs molt content? Quan el meu pare me deixa i te la moto. Colló! Ah, O regrebo la meva moto. clar. Rània, Unai, ara escoltem. Rània, quan estàs molt contenta? Quan és el meu cumple. Ah, molt bé, és veritat, jo quan és el meu cumple també estic molt contenta. I jo... Nabil, quan estàs molt content? Quan és el meu cumple i la meva mare m'ha fet una tarta molt gran. Ah, I un m'ha pastel. fet La pizza, allà, a la foto on, tal com es senti. Es quedarà aquí tot el curs ja. Entrareu pel matí, mira, doncs avui em sento enfadada, estic enfadada perquè la meva germana m'ha dit no sé què. Doncs ho poseu aquí, cadascú com es senti. Jo no us diré res, cadascú de la manera que tenim per dir com ens sentim.
Molt bé. A veure, jo el meu també, el deixo tal com el tenia. Vale? Bueno, a veure, a la cara trista, veig que avui estan una mica tristos. La Soraya, és Soraya, Lugo, Mariana, Ayman i Lucía, ¿vale? ¿Sí? Lucía. Sí, van a la Clara. Perquè va marxar la Clara, ¿vale? Estic tota la setmana així. I estàs tota la setmana així. Explica qui era la Clara. Explica qui era la Clara. La ayudante de la Bueno, ajudant. Era una noia que està estudiant magisteri, no? Llavors va venir aquí, va estar un mes i mig, va estar amb nosaltres. I bueno, I ens va donar xutxis. l'últim dia li vam fer un regal, no? Entre tots, ella també a nosaltres. Vale? I llavors hi ha nens, doncs bueno, que encara troben a faltar. Oi, Lucía? Vale. A veure, enfadat està el Brian, Bilal, Elias i el Yasser. Sí? Però també hi ha molta gent contenta, Hem començat, no?, per les emocions o els sentiments més negatius, però hi ha gent molt contenta, està bé. Jo, per exemple. La Marta, no Marta? Estàs bé avui? Sí. Sí? Alguna cosa especial per la qual estigueu contents? Jo sí. Digues. Perquè demà passat és dissabte. Anda, doncs sí, tens raó. Perquè ja s'apropa el cap de setmana i això a la Marta li posa contenta, no Marta? Càmping. Molt bé. Tània? Jo també estic contenta perquè ve el meu aniversari i puc anar al campi créixer o a un altre. Molt bé. Mariana? És una altra cosa que fa... Continuem? No, està observant aquesta activitat. Vale? A veure, algú més vol dir alguna cosa especial, Lorena? Estàs contenta perquè estàs contenta, no? Vale? La Tània ja ens ho ha dit. Víctor, vols dir alguna cosa? No. L'Slater? No. La Sara? Sara? Vols explicar alguna cosa? No. Soraya? Ara jo estic trist però a la vegada contenta. Explica'ns això. Què vol dir? Estic contenta perquè el mes que ve és el meu aniversari i trist és una cosa familiar del meu avi. Bueno. Ja, però avui veig que estàs potser més contenta que trista, no? Sí? Sí. Vale. Intentem pensar en les coses bones, Ja sé que de vegades ens venen al cap coses tristes que ens passen, no? Però intentem pensar en coses bones i estar el més contents que puguem, d'acord? Ara, no passa res si estiguem tristos o estem enfadats, també podem estar-lo. Si tenim els nostres motius, per què no? I tant. Molt bé, què voleu fer algun altre comentari? A veure, digues, què més? Que jo estic una miqueta enfadat i content perquè quan s'apropa el meu aniversari i la meva mare m'ha dit que festejaria a PortAventura, invitaré a alguna gent de l'escola. Molt bé, vale. Ayman? Jo estic una miqueta content perquè fa molt poc que me'n vaig al Marroc. Vale. I el meu tiet m'ha comprat una pilota. Ens descordarem una mica les sabates, una d'elles. Llavors, es tracta de fer un recorregut amb una sabata d'un company.
fet el recorregut. Com ha estat? Ha estat difícil? No ha sigut difícil? Sí, Va, vinga, que ja sabeu fer... Sí, feu filosofia també, va. ha sigut divertit. Divertit, fàcil o difícil? Fàcil. Fàcil. Qui t'ha tocat, a tu? A l'Anna. Amb l'Anna, tenia el mateix peu que tu? No tenia el mateix peu que tu? Em venia més gran. Et venia més gran. Tu, Anna, ha estat fàcil o ha estat difícil? Una mica difícil perquè m'anava petit. Vale, què més? Sensacions més que heu tingut? Ha sigut fàcil caminar? No has tingut que desequilibrar en cap moment, ni res? A mi m'ha sigut fàcil, però la sabata del Christopher m'anava una mica gran. Vale. Per taules, que jo us faré unes preguntes i les haureu de contestar en grup com esteu vosaltres. Vale? Perquè així podreu escriure, perquè si us dono un full aquí i en grup serà un rotllo perquè us estareu mal posats. Vale? Llavors, ens tornarem a aixecar, ens farem la taula. Si no hi ha pogut escriure, ho explica i ja està. Vinga, anem per grups. La primera pregunta era si t'ha agradat o t'ha agradat l'activitat, per què? Jo li hago la Sabrina. M'ha agradat l'activitat perquè sí, perquè ens ho hem passat bé i ha sigut molt divertit. Molt bé. Ens ha agradat perquè ens hem pogut provar les sabates dels nostres companys. Vale, i el grup de la IDIES? Ens ha agradat molt perquè ha sigut una experiència. Que tots som diferents fins a tamany de peu. Que tots són diferents a tamany de peu. Vinga. El Matthew creu que hem treballat l'intercanvi sense esperar res a canvi. Jo he pensat que podria ser sentir-se avergonçat. Sentir-te per què has pensat això? Perquè no ens anaven o no sé. Hem après que encara siguem dels mateixos anys, som més petits, som més grans. I l'altre, perquè hi ha molts que són petits i com que es riuen d'ells, és com empatia per saber com es senten els altres. Com ells són petits, sentir-se amb una sabata petita com empatia. Nosaltres creiem que hem fet aquesta activitat perquè no hi hem de juzgar a la gent més petita o més gran. No hem de Jutjar. En el nostre grup hem pensat que hem treballat l'empatia perquè quan, per exemple, a les sabates com si fossin nosaltres, llavors hem de donar la... Si les sabates fossin un cos, com una ajuda que li devies o alguna cosa, com que li ajudes, saps? Molt bé. Vale, doncs... Què creieu que hem fet? O sigui, tenim que som diferents, intercanvis sense esperar res a canvi, que són igual d'anys més grans més petits, que no hem de jutjar la gent sigui més gran més petita, que l'empatia, que sabates com si fossin nosaltres, l'evolució dels nostres preus, o sigui, el creixement dels nostres preus, Paula, on parem que estàs escoltant. Llavors, el que realment hem treballat ha sigut l'empatia, que molta de la gent que ja ho ha anat dient ho ha anat fent molt bé. Per què? Ens hem posat una sabata que no era nostra. Ens hem posat una sabata que ens costava entrar o que no ens costava posar-la. Hem caminat amb ella. Si nosaltres analitzéssim el tipus de sabata que porta cadascú, si nosaltres analitzéssim com camina aquella persona, si nosaltres sapiguéssim la motxilla que porta darrere, entendríem moltes coses de les persones i ens podríem posar al lloc dels altres. Què més? O sigui, amb això que hem treballat l'empatia, què més podríem haver treballat o com podríem enfocar l'empatia? Vosaltres us heu sentit alguna vegada? Heu fet alguna cosa per demostrar-li als altres que sou companys, que us poseu en el lloc de l'altre? Us agradaria, per exemple, que compartissin amb vosaltres els altres les experiències? No sé, explica'm una miqueta, us heu trobat en aquesta situació? Sí, et podeu anar aixecant la mà i ara ja sí que voluntàriament podeu anar a dir la veritat. He vist
que hi ha grups que saben ben bé què és i hi ha grups que no saben ben bé què és. Què hauríem de fer? O què agradaria que si nosaltres ens poséssim en el lloc d'aquesta persona, què agradaria que a nosaltres també ens passés? Ayudarle también no para els deures, sinó per als companys, per fer amic, i si ja té menys amics, doncs ja podria tindre més. I, per exemple, jugar millor a l'hora del pati i que es senti com allà. I si arriba i està molt cascaràbia, està molt enfadat sempre i està molt... és que no aguanta les coses i qualsevol cosa que li diuen no ho entén i pega i passa coses que no agrada. Què podríem fer? Ajudar-lo a entendre Ajudar-lo a entendre. Què, Lluna? Ayudarlo a entender que no té que pegar o perquè sigui un altre país. Nosaltres és com que l'hem ajudar i que ell o ella tingui que entendre que com som nosaltres, que és diferència del seu país o el nostre. I algú entendria que té una motxilla darrere, que una motxilla vol dir que té que ve del desert, o que ha passat situacions difícils, i per això està tan enrabiat, i per això tot això. També ens podríem posar una miqueta en la pell, o sigui, que ell faci l'esforç, efectivament que sí, però ens podríem posar en la seva pell i dir, ostres, pobre, potser és que ha passat realment moltes coses molt difícils i ens hauríem de posar en la seva pell.